La volta al món a peu, dia 206. Ja passa que a vegades el micròfon no està ben connectat o no està obert i no se m'escolta. Llavors, fico veu en off. Són les 7, em desperto amb el sol abrasador, tocant-me la tenda, tocant-me la cara. Molt molest, com us solc dir, però he tingut una nit molt tranquil·la. Aquesta nit és la revetlla de Sant Joan. Visca! Dia molt important, no? Una gran festa a Catalunya. Molt bé, doncs aquí a Turquia no saben ni el que és. Dia laborable i demà també. De fet, jo no era conscient de què és Sant Joan, però ahir m'ho va dir el Sergi Marín, mentre estaven gravant el podcast, que per cert ja el teniu disponible com sempre a Spotify, al món als teus peus, com cada dimarts al matí. I em va suggerir, el Sergi, que ho celebrés d'alguna manera. Home, aquí a Turquia no trobaré cava, ni trobaré coca, però alguna farem. Ja he recollit? I bueno, tu, retiro les meves paraules, s'ha anat el sol. Que duri, que duri. Bueno, què faig aquí? Doncs ahir vaig acampar aquí, perquè vaig caminar uns 25 quilòmetres, però no vaig gravar, sempre he de fer la mirada, la mirada per no oblidar-me res, que sempre acaba alguna cosa. No, va. Doncs ahir el vídeo que teniu és el vídeo de Samsung, el qual no es pot comentar, està fet a propòsit, d'acord, que no es pugui comentar. I doncs ahir no vaig gravar res del que va passar, però no és res destacable. Vaig caminar 25 quilòmetres des de Samsung fins aquí. No és un lloc, o sigui, aquesta zona és complicada d'acampar perquè és molt plana, també és com un delta, tots són camps i tots els camps estan en alguna tanca i molts estan sembrats, hi ha bastanta activitat, hi ha bastant tractor, però vaig trobar aquest lloc que són avellaners, d'acord? I aquí, doncs sí, vaig haver d'obrir una tanca, ara la veurem, però ha estat perfecte perquè està lluny de qualsevol casa, tu. La vaig buscar per Google Maps, vaig dir, ostres, mira, aquí no hi ha cap casa. Arribo, hi ha la tanca, la obro i ja està. Aquí hi ha l'antiga via de tren que ja no funciona i al pont no hi ha la carretera i aquí hi ha aquesta porta. No m'agrada obrir portes perquè és com, ostres, estan entrant en propietat privada, no? Però bueno, tu, eren arbres, tampoc he fet res dolent i tampoc és que fos un candau superpotent, simplement aquesta cinta. Més aviat pel bestiar, jo crec que està fet. A veure, això amb 2 mans aniria bastant millor. Ok, seguim. Atenció, perquè tenim un portal obert. Mira, una de les coses bones de Turquia és que els gossos són més petits. A Grècia eren més grans. Mira, aquest ni s'atreveix. Faré el truco de la pedra preventivament. I ja callen. Més gossos amb la porta oberta. També d'un tamany menys complicat. A veure, què? Què passa? Què passa? Vols que et tiri això? Encara no estic apretant, Mira, ara estic com corre, tu. Els dos, Els dos. I callen, a més, que és el bo. Silenci sepulcral. Durant uns segons, com a mínim. Buah, avui és el dia dels gossos, Jo que pensava que al sortir de les zones rurals ja no tenia tants problemes. Bueno, estic a una zona rural, però estic bastant a prop de la costa. Allà el que tenim són 3 gossos de carrer, aquests no són gossos de cap casa. I són d'un tamany més o menys gran i m'estan bordant. Bueno, han començat bordant-me i ara estan bastant tranquils. Crec que no hi haurà cap problema al final. Res, se'n van. Que no sigui que la calor els aplatara una mica, no? No ho sé. He arribat a un petit poble, però prou gran com per tenir algun bar de xai. A veure si el trobem. He trobat aquest lloc que posa cafè, però aquí el concepte cafè és, no sé si es veu, el concepte cafè és com un concepte. En realitat no venen cafè. A cap lloc que posa cafè venen cafè. Bueno, a les grans ciutats sí, però et cobren 4 euros. Aquí el que tenen és xai. I estic carregant la bateria allà i eixugant una mica la tenda. S'està bé, a l'ombra. Bueno, jo havia traçat ara el mapa
una ruta per anar del punt A al punt B, que havia de fer una mica de curva per seguir les carreteres aquestes secundàries, però aquí hi ha una línia de tren antiga, tota menjada per aquestes herbes, i al costat han fet una pista que no està al mapa. I, home, doncs és molt més recte, és pum, recte. Si és que segueix fins al final, que espero que sí, creuem els dits. I, bueno, m'estalvia un tros i, a més, doncs, m'estalvia cotxes i puc anar caminant per terra, no? Que no és asfalt. Això sempre ajuda a les articulacions. Calor a pesar dels núvols. Bé, s'ha acabat la línia de tren sense avisar i ara he de sortir d'aquí d'alguna manera. Allà hi ha una carretera, carrer, però clar, no hi ha cap camí. He d'avançar per aquí enmig, pel mig dels camps, tu. No mola, però crec que és el que hi ha. No ho veig clar, no veig sortida. Reculo. A més, sóc com una vaca perquè tinc un munt de mosques a sobre. Oh! Crec que a aquesta època hi ha més mosques que les altres, no? O potser és aquí, no sé, que hi ha molta humitat. Vaig intentar buscar la via del tren, que potser se m'ha passat. Potser el camí segueix i no l'he vist. Per aquí potser ho veig molt recrescut, però els rails estan aquí. El que... Per caminar per aquí... Mireu. Hi ha vaques allà o què és allà? Doncs sí que eren vaques, sí, mireu. Hi ha 2 vaques aquí, lligades com si fossin gossos, i tinc una porta. Ara què faig? Bueno, puc continuar recte, sembla que continua. O puc acabar per aquí, però és una casa particular. I... no sé. Bueno, les vaques jo crec que no em faran res. Ara per obrir això també serà un problema. He baixat a la rasa, que està fangosa, però no... Vaya coses que he de fer, Però és que no podia passar per la porta, les vaques estaven molt alterades, s'estaven apropant, llavors per aquí, val. Ara com pujo fins aquí? Bueno, doncs pujant, no? Val. Sí, aquí cap problema. No, he d'anar per la casa privada, Si em troben, és que no parlo turc, senyor, no entenc. Jo estava caminant tranquil·lament per la via del tren. Buah, això sí, si hi ha un gos, tela, Perquè una cosa és passar pel carrer i una altra cosa és entrar a casa d'on hi ha el gos, Ui. Hi ha gent a la casa. I ara com surto d'aquí? Sí. Vale. Ok, fet. No em puc creure que no m'hagi vist ningú. Hi havia les finestres obertes, hi havia el cotxe, hi havia gent, hi havia un gos. Crec que és el més descarat que he fet a la volta molt a peu, Avui sí que propietat privada, la que tinc aquí penjada. Doncs les 12 del matí he arribat a la població de Charsamba i la meva idea era, fer un durum ràpid, barat i bo, però m'he trobat això, que és una pizzeria napolitana. He dit, mama por. Però és un local bastant nou i, bueno, com hem dit que és la Revetlla de Sant Joan, dic, vaig a provar-ho. Ara encara estan escalfant el forn
no puc gravar gaire perquè hi ha la policia davant meu, hi és un control i, bueno, que no es pensin que estic gravant a la policia, crec que estan posant multes a la gent que està com aquí parada i tal. Després, un cop m'he assegut, he obert l'Instagram d'aquest negoci, crec que és nou, perquè només tenen un post, i hi havia un vídeo amb les pizzas que fan, i escolta, potser no està malament, Potser no està malament. La pizza napolitana és el meu menjar preferit del món, per tant, només que el facin una mica bé ja està bé. 4 formatges m'he demanat. Sorprenentment bona aquesta pizza, Li dono un 7. Bé. Tenia la massa un pèl gruixuda per ser napolitana, però bueno, bé, els ingredients eren bons. Aquí unes sabates, que no sé per què hi ha unes sabates aquí. No ho investigaré. I passem al pont, aquest pont peatonal tan maco, mireu. Avui estic bastant mandrós, he caminat poc, deixa'm mirar-ho. Porto 17 quilòmetres i és la 1:25. Home, no és tan poc, però acostumat al que estava últimament sí que es pot. Bueno, hello, merhaba, what's your name? My name is Serkan. One person that speaks English, that's very nice to know. I asked for a cake, a small cake. What's the name of this thing? Tredice. Tredice. Okay. And it has cream inside, right? It is Italian. Yeah, it's Italian, oh wow. Sweet. No Turkish sweet. Today is a special day in my country, a celebration. So that's why I wanted to buy this for tonight. I don't know, to eat something special, you know? Where your country? Yeah. It's San John. San John is a celebration that we do. San John's celebration, I don't know. Here in Turkey, no, because it's a Christian celebration. Yes, I am Muslim. We don't know your reason. Yes. Well, teşekkürler. Teşekkür ederim. Ja veieu que avui es camina poc, No m'han trigat gaire en convèncer quan m'han dit que em convidaven a un xai. Avui... Bueno, hi ha dies de més relax, no? Per cert, hi ha una estàtua aquí davant d'Atatürk. N'hi ha per tot arreu. Doncs no m'han deixat pagar ni pel pastís. Jo ho he intentat, I ara un cafè, tu. No són hores de cafè, Però bueno, tu, ja que em conviden, aquest senyor tan simpàtic vol parlar amb mi 10 minutets. Molt bé, tu. You work here? Yes. Okay. Perfect. My neighbor. Ok. Doncs m'ha agradat, la ciutat de Charxamba. Ara, clar, jo com no sé per on passo quan marco la línia, m'ha tocat venir per un dels barris que no han estat afortunats amb el miracle de la pavimentació turca, que són les millors carreteres de la volta amb una peu, però mira, just aquí encara no ha arribat. Bueno, m'han preguntat quina és la següent ciutat? I jo, Terme. Però vas per la carretera? I jo, no. Carretera em fa mandra. Llavors, igual que aquest matí i ahir, aniré una mica pels llocs rurals, pels prats i demà arribarem a Terme. Actualització a les 6:18. Aquí a la Turquia profunda, com tot el dia, i a veure si puc aconseguir una mica d'aigua per ja encarar el moment d'acampada. Mira, sí. Aquí la mesquita, ja estic veient una aixeta allà. Això
tutxes, la canya tutxa de Turquia. És moda fàcil, És hiking i també si fas cicloturisme és moda fàcil per aconseguir aigua, aconseguir un endó i tal. I hi ha una cosa que no estic explotant gens, que és l'amabilitat de la gent, Sembla que sí, que estigui aprofitant de que la gent em convida, no?, a tés i a coses, però jo he vist altres aventurers que venen a Turquia i... Mira, per exemple, ara, que és una mica tard, si fossin les 7 així, començaria a fer contacte visual amb algun dels habitants d'aquest poble i els diria, no, clar, no sé què, estic creuant Turquia a peu, tal, jo acampo, no sé què. Llavors esperaria que em responguessin i si no s'ofereixen res, diria, escolta, què us importa que campi aquí al costat de la mesquita, tal, tinc una tenda de campanya. I a base de xerrar, jo he vist a molts que els hi deixen quedar a dormir a dintre la mesquita i tot, saps? El que passa és que no ho faig perquè no m'agrada demanar d'aquesta manera, i segon, també m'agrada dormir tranquil, és a dir, sabent que ningú sap on estic. És com... em dona més com pau mental, per dir-ho així, no ho sé. Hola. Estava caminant per aquí i aquests bons homes m'han dit vinga, vine, passa. M'han convidat una birra, no sé si la puc ensenyar. Bueno, jo l'ensenyo. I a aquestes hores de la tarda, que ja estic cansat, una altra parada sempre va bé. Molt bé, tu. Aquest senyor havia viscut a Bèlgica, França, Alemanya... Luxemburg, també. Conduint camió. I parla una mica d'anglès, així que ens podem comunicar. Camion driver, yes. Doncs aquest home treballa a una fàbrica d'avellanes i, bueno, aquests són els avellaners, que és on m'agrada acampar normalment, i diu que l'època de recol·lecta és d'aquí 60 dies. Ah, mira, ja s'estan començant a formar, Sí, doncs mira, quan estava acampant no els havia vist. Ah, sí, ja comencen. I d'aquí 60 dies és quan comença a recollir-se. Ah, mira, molt interessant. M'agrada acampar normalment als camps d'avellanes, perquè l'herba és molt baixa, normalment hi ha bastant d'espai entre arbre i arbre, per tant puc plantar la tenda. Aquí no acamparé, però són bastant bons per acampar. I com encara no és època de recol·lecta, doncs no hi ha ningú que em molesti. D'acord, doncs són les 7 de la tarda, l'he hagut de dir, em sap greu, però clar, he de buscar un lloc per acampar. I avui la meva idea era acampar una mica abans. És a dir, ja està acampat a les 7. I he estat mitja hora amb aquesta gent i clar, ara presses. Bueno, no passa res si campo una mica més tard, se'n va el sol a les 8 i 10 o així. Tinc temps. No han passat ni 60 segons des del vídeo que acabo de gravar. És molt del pal acampar a menys de 500 metres de la casa d'aquests senyors. Home, el lloc aquí és bo, Mireu aquest camp. És un camp... L'herba no està tan baixa, però estarien ben protegits, Té una tanca, això no m'agrada, però és que crec que tots tenen tanca, Crec que tots tindran tanca. A veure, la porta, sí, és és complicada d'obrir. Què va? Si això no està... Hòstia, això és molt de nyiguinyo, aquesta porta, Després per tornar-la a col·locar. Estic entrant, Estic entrant. Molt bé. Sento un tractor. S'està apropant? Espero que no. Bueno. D'acord, estic dins. No m'ho he pensat gaire, Avançaré una mica cap allà per allunyar-me una mica de la porta. Bueno, estic al final del camp. Ja no es veu la porta perquè està a l'altra filera i els matolls ens protegeixen. Hi ha arbres i matolls per altres bandes. L'únic que es veu és la mesquita allà al fons. Bé, no la veureu perquè està contra llum. I sentir-me. Bueno, he estat mirant i la casa més propera seria la qual acabo de venir. S'han subscrit al meu canal de YouTube, per tant, estaran veient això, potser, o potser no. Val, doncs és qüestió de buscar un lloc per acampar aquí mateix. No sembla malament.
Vinga, avui sí que em dutxaré i després parlo amb vosaltres. D'acord, doncs ja m'he dutxat, vaig fresquíssim. I per què vaig així? Fa fred? Mira, la bragueta. No, és pels mosquits. N'hi ha molts. I sé que si només porto la samarreta, em piquen igualment. Necessito la hard shell, l'impermeable, perquè no puguin travessar. I els pantalons també són força gruixuts, crec que bé. I fins i tot m'he hagut de posar els mitjons per sobre els pantalons, fa calor, vull dir, amb això posat, no, però ara per gravar el vídeo estic així, després quan em poso dintre ja m'ho trec tot. D'acord, avui 37 quilòmetres, bueno, no ha sigut un gran dia en quant a quilometratge, però també he parat molt. He parlat amb unes 5 o 6 persones avui, sí. M'he pres 3 xais, cap cafè i 3 refrescos, tu. De diners m'hauré gastat uns 17 euros entre la pizza i un supermercat i el vi. No he trobat cava per celebrar avui la revetlla, però he trobat un vi, tamany petit. Ja és molt, Ja és molt, perquè no estic acostumat a beure gaire alcohol des que estic fent la volta al món a peu. I, a més, m'acabo de beure aquesta cervesa que no l'he acabat, l'he pres mitja. Buah, això és molt, Té 13 graus, crec que és el percentatge normal, no, del vi. I és un vi turc. Clar, està en turc, ara no sé el que diu, Quan l'he comprat està fred, clar, ara ja està, no està calent torre, però no està tan fred. Suggereix servir-lo de 8 a 10 graus, ni de conya, i posa Dry White Wine, és a dir, vi sec blanc, 2017. 2017 és molt, no?, per un vi. O sigui, un vi blanc normalment no té 9 anys de barrica, no? Anatolian Grapes. D'acord, i això ho acompanyarem amb el pastís que us he ensenyat abans. Bueno, això que m'ha dit aquell home que era italià. Molt bé, tu. Anem a provar el vi. M'he hagut de demanar que m'obrissin, clar, perquè anava amb obridor i jo no et porto obridor. Ho podia fer servir el got que tinc, però sempre faig el cafè ja. Jo crec que un cop que l'he olorat fa olor a cafè, el plàstic del got. Llavors, a morro és com molt de borratxo, Però sí, m'ho prendré a morro. A veure què tal aquest vi turc per celebrar la revetlla. Vosaltres ja estareu veient això de ressaca el dia 24. Prou bé. No sóc un entès en vins, jo. És sec, és dry, no és afruitat i tal, no. M'agrada. No sabria definir-lo molt bé, tampoc. No és un sabor poc familiar, és a dir, jo he pogut provar algun vi així a Catalunya, segur. Però és un pèl més fort de sabor. Clar, potser perquè està calent, per això el noto diferent, no? Molt bé. Estupendo. Doncs res, avui és dia 23 i m'agradaria dir-vos una cosa, que és el tema de les postals. Clar, queda una setmana perquè s'acabi el mes i jo encara no he enviat les postals del mes de juny, perquè no n'he trobat en lloc per on he passat, ni a Safranbolu, que era un poble bastant turístic, n'hi havia. Vaig preguntar i no n'hi havia. A Istanbul ja em va costar de trobar, o sigui que, jo què sé, potser és que no està molt de moda el tema dels postals aquí a Turquia, no? Bueno, Trabzon, Samsun no és un poble turístic, per tant, és que no et vaig trobar ni una botiga de souvenirs. Trabzon sí que és més turístic, aparentment, segons m'he informat, i sí que hi haurà alguna tenda de souvenirs. Tindran postals? Veurem. Espero que sí, perquè si no n'hi ha, tinc un problema molt gran. Però bueno, ara no ens ho plantegem. Què passa? Trabzon jo arribaré, crec que a principis de juliol, potser l'1, 2, 3 de juliol. Per tant, ja haurà passat el mes. No passa res. Jo li enviaré a tothom que estigui donat d'alta el dia 30 de juny. L'enviaré i ja està, simplement serà uns dies més tard. D'acord, Enric, jo és que no estic donat d'alta a l'aixeta, perquè és que jo no puc pagar cada mes això, però em faré il·lusió rebre-la. Doncs, a veure, fa uns mesos vaig fer una convocatòria per gent que em volgués ajudar amb els subtítols. Vària gent va respondre i ara tinc un equip de persones que m'ajuda amb els subtítols perquè ho podeu veure subtitulat en català, en castellà i en tots els altres idiomes, no? Perquè hi ha gent que ja està revisant-los i fent-los.
I aquesta gent, a canvi de la seva inestimable ajuda, doncs els envia una postal mensual, no? Però, bueno, clar, la gent doncs té projectes a la vida, té coses a fer, té menys temps, jo què sé, passen coses. Llavors, ara estem una mica curts de personal i us torno a fer la crida per si algú em vol ajudar amb els subtítols i, a canvi, us envio la postal mensual. Us explico, no necessito que ho feu cada dia, ni molt menys, sinó, jo què sé, 1 o 2 cops per setmana que m'ajudeu. I necessito, hi ha uns certs requisits, vale? O sigui, per molt que vulguis fer-ho, si no compleixes aquests requisits, millor que no. Has de ser una persona mínimament hàbil amb la informàtica. No has de ser un hacker, però mínimament hàbil, sí. I has de tenir un ordinador, si no, no es pot fer. Què més? Has de tenir disponibilitat per les nits o pels matins. No cada dia de la setmana, com dic, potser 1 o 2 dies, tal, tenir disponibilitat i sí, bàsicament aquests 2 requisits. Llavors, si esteu interessats, sisplau, escriu-me un mail, teniu el mail a la descripció, enricadventures@gmail.com, i doncs m'agradaria afegir 2 o 3 persones més per complementar l'equip. Molt bé, això és tot. Fins demà.